Us presentem la nostra història, que passa un dia qualsevol en una escola qualsevol, on els protagonistes són 5 nens i nenes, que no són qualsevol, són la Suárez, la Júlia, el Bala, el Joel i la Lila. Un dia a la setmana es fan partits de futbol a l'hora del pati i de seguida comencen els problemes. La Suárez i la Júlia s'han tornat a barallar. Això no pot ser, cada dia igual. Una diu que és penalti, l'altra diu que no l'ha tocat i la resta sense poder jugar. Sort que la Lila ha estat molt ràpida i les ha separat. No ens agrada gens veure aquests conflictes. El Bala i el Joel també han ajudat a relaxar els ànims. Entre tots parlen que s'ha de buscar aviat una solució. L'Antonio és el nostre professor i de seguida va veure que arribaven una mica tots esbarats. Quan creu que ho necessitem, sempre ens proposa fer uns minuts de relaxació amb música. Ens funciona molt bé. Entre tots donem idees per veure com ho podem solucionar. La millor és la de Bala. A ell no li agrada jugar a futbol, però sí fer gravacions. Proposa oferir els seus vídeos com si fossin un bar, tal i com fan a la tele en cas del dubte de la jugada. El Joel també fa una bona proposta. Farem un cartell ben maco per penjar al pati amb una normativa clara que tothom entengui i estigui d'acord. Si algú no respecta, rebrà una targeta groga i a la següent queixa la targeta vermella. Haurà de descansar i esperar per jugar un altre dia. La veritat és que les solucions han anat bastant bé, però encara ens queden les bones notícies que ens porta l'Antonio. L'escola ha guanyat un premi pel Fair Play. Rebrem un diploma i a tots els alumnes els regalaran cartes d'adrenalina. És genial! Esforçar-se per resoldre els conflictes beneficia a tothom.